Benvinguts al Friki Online, càpsula 206. Ens anem a Diàbol Edicions i ens anem a Lovecraft. Ens anem a Kadat. Kadat, de Flores Salomon i Sana, és l'adaptació d'una de les... una adaptació lliure, ja us dic, d'una de les obres de Lovecraft més extenses, que és ni més ni menys que La búsqueda en sueños de la ignota Kadat, on ens presenta un dels personatges més repetits dins de la literatura Lovecraftiana, que és Randolph Carter. Una portada esplèndida, ja ho veieu, tapa dura, i un dibuix molt xulo que combina aquests dos dibuixants, Salomon i Sana, que van alternant-se a cada capítol d'aquesta història. Sense trobar sí que trobem diferències, però no trobem que són dos dibuixants que es complementen perfectament. Un blanc i negre intens i amb vinyetes realment espectaculars. Hi ha moltes Space Splash i també trobarem dobles Space Splash molt maques realment i molt ben parides i al·lucinants, com aquesta, que seria dividida en dues vinyetes, però amb aquesta composició on veiem aquests guardians, que no sabem si són estàtues o són reals. També tenim per aquí al final unes batalles com aquesta, que són realment brutals de mirar. És un còmic, en el fons, contemplatiu, per dir-ho d'una manera, que et porta en un viatge, en el viatge d'aquest personatge, de Randolph Carter, que busca aquesta ciutat, busca Kadat, la ciutat misteriosa, la ciutat d'antics déus, i on la busca? A dins dels somnis. Ell viatja pels somnis, és com un heroi dins dels somnis, que també ens fa referències, que trobarem aquestes petites introduccions en el capítol, a ni més ni menys que el Little Nemo de Winsor McCay. Tindrem unes pàgines que homenatjaran el Little Nemo i que ens introduiran aquests capítols, que cada un d'ells és una ciutat o una zona on es va movent en aquesta periple, en aquesta cerca d'aquesta ciutat, acompanyat per un gat d'Ultar, aquestes mogudes Lovecraftianes, que no és aquest Lovecraft tant de terror, és un Lovecraft molt més d'aventura i de somni, sobretot d'ensomiació i de creació de mons imaginaris, molt a la línia d'un dels seus mestres, que és Lord Doomsday. Realment molt espectacular, per fans de Lovecraft serà l'hòstia, per fans del dibuix també és una història molt ben dibuixada. Això sí, ja us dic que és un viatge dins d'un somni. Tenim que anar trobant sense sentits i anar avançant dins d'una adaptació que per un cantó té molta referència literària, el que és la literatura Lovecraftiana. Salut i a llegir còmics.